Molt bé, hola, bon dia. Passem ara pròpiament al que són les pràctiques, els projectes desenvolupats al Consorci per la Normalització Lingüística. La primera d'aquests projectes és un que em sembla que té punts en comú amb alguns dels aspectes que el senyor Sanz ens acaba de presentar ara mateix. És el Pla 21 dies, una eina per impulsar un canvi d'hàbits lingüístics, que presentaran la Isabel Julià, a la meva esquerra, responsable del Servei Català del Garraf i Vilanova i la Geltrú, i de Teresa Tort, tècnica del mateix servei. Bon dia a tothom. Tenim l'honor de presentar la primera pràctica interna del Consorci i això ens fa una mica de respecte. Intentarem no atribolar-nos gaire. En primer lloc, farem una petita explicació del contingut de la nostra presentació. Primer de tot, parlarem d'on surt la necessitat d'aquesta eina que ens vam inventar i en què consisteix. I després us direm on l'hem aplicat i quin profit n'hem tret, que és la part que farà la Isabel. Les persones que fa molts anys que ens dediquem a la normalització lingüística i a la dinamització en concret, moltes vegades hem tingut la sensació que no sabíem quin efecte tenien les actuacions que impulsàvem. Sobretot pel que fa a canvi d'hàbits lingüístics, doncs aquesta incertesa és una constant. Si heu treballat alguna vegada amb monitors de lleure o fins i tot amb el personal de l'administració local quan s'estaven aprovant els reglaments d'usos lingüístics, no sabíem quina transcendència tenia les actuacions que estàvem duent a terme durant un any o fins i tot períodes més llargs. El 2010, la Direcció General de Política Lingüística i, per tant, després el Consorci, va impulsar el projecte per millorar l'atenció al públic en català del personal de les empreses i nosaltres, a Vilanova i la Geltrú, vam fer un conveni amb un servei que era el servei d'atenció domiciliària d'una empresa pública que tenia persones dependents a domicili, bàsicament, i vam fer el que estava previst, vam aplicar l'índex pla, vam fer un curs gratuït que encara el vam enxampar per pèls de català bàsic per a aquestes persones i vam estar treballant doncs, les diferents accions que s'havien planificat i finalment vam fer les recomanacions sobre els criteris d'atenció al públic que estaven establerts. En aquell moment ja ens vam adonar que no sabíem més enllà de fer aquesta proposta, de quina manera es duien a la pràctica i quina efectivitat podien tenir real aquests criteris recomanats. El 2011 vam començar a preparar una campanya que anava una mica en la línia de la millora de l'atenció al públic en català a les persones que ofereixen serveis, que li vam posar el nom de A qui li toca i que estava plenament inspirada en la campanya dels grans magatzems d'Andorra. De fet, és la campanya d'Andorra la vam conèixer al segon congrés Convit de Reus i ens va semblar fantàstica i ens la vam copiar en molts aspectes. I com que vam tenir temps de pensar-hi, perquè la vam començar a preparar al començament del 2011, però la cosa va anar més a poc del que ens pensàvem i vam tenir gairebé un any per anar planificant les actuacions, doncs ens vam plantejar que ens calia una eina per recollir la incidència, sobretot pel que feia als criteris d'atenció al públic. I semblarà una broma, però en aquell moment amb un grup d'amigues fèiem un règim i era molt engrescador, era molt motivador, i el lema del règim era el bolígraf a prima. Aleshores, em va semblar que era una idea que havíem de copiar, perquè, de fet, el que consistia era anotar diàriament la teva conducta i puntuar-la. I això tenia molta potència. Vam buscar bibliografia sobre canvi d'hàbits i ens va arribar a les mans un llibre que es diu 21 dies per canviar la teva vida.
que és de dues autores, l'Anna Llaurador i la Lara Mercadal, que són una psicòloga i una metgessa, que treballaven en una proposta des de l'àmbit de la neuropsicologia i que es basava doncs, a treballar rutines. I vam agafar aquestes dues idees i les vam posar en una coctelera i d'aquí em va sortir una eina. De fet, les idees bàsiques que ens permetien doncs, buscar aquesta eina era que sabíem, perquè ho constatem a nivell personal i perquè és conegut per tothom, que canviar un hàbit és molt difícil. No? Canviar un hàbit, deixar de fumar o qualsevol altre tipus de conducta que tenim incorporada és difícil de canviar-la. I quan nosaltres anem a proposar que algú adopti uns criteris lingüístics que sovint són diferents dels hàbits personals que tenen les persones, encara que els demanem que els apliquin en un àmbit laboral, doncs això resulta un repte i una dificultat. En l'argumentari que fem servir quan ens adrecem a les persones amb qui treballem, fem una distinció molt clara entre els usos privats i els usos professionals, i les propostes d'actuació que fem sempre són estrictament en l'àmbit laboral. I això, centrar-nos en, que de fet és l'únic on tenim legitimitat per fer propostes, centrar-nos en només en la conducta, en els usos professionals, ens permet treballar en tres direccions possibles. Bé, promovem el canvi aprofitant tres maneres de treballar diferents. Una és creant la necessitat, és a dir, buscant el compromís de la direcció de les empreses o dels responsables dels departaments municipals, que són els que acaben acordant o assumint uns criteris d'atenció al públic. Per tant, aquí busquem el pacte. Treballem la voluntat dels treballadors, que són els que han d'acabar posant en pràctica aquests criteris d'atenció al públic. Per tant, és molt important comptar amb la seva complicitat i amb el seu compromís, perquè si només hi ha una directriu però no hi ha la voluntat de posar-ho en pràctica, doncs aquest mandat no té efectes. I per tant, sensibilitzar en el sentit de fer veure la necessitat i la utilitat és bàsic. I això ho fem a través de les sessions puntuals de sensibilització. I la tercera línia de treball és proporcionant una tècnica, és a dir, marcant uns objectius molt concrets, fent un seguiment dels objectius i donant una eina pràctica, una ajuda perquè hi pugui haver un avenç. I això és el que representa o el que voldríem que representés el Pla 21 dies. Aquest pla és, de fet, a posar en pràctica una rutina quotidiana autoavaluable. La primera vegada que el vam fer servir va ser a la campanya Aquí li toca, a supermercats, després en parlarà la Isabel. Tenia forma de llibreta, som una mica antigues i ho hem portat així. És una llibreta amb 21 pàgines. I en aquesta llibreta es tractava que cada dia, al final de la jornada, els treballadors responguessin no, sinó que posessin una puntuació de l'1 al 5 a tres preguntes. I les tres preguntes, de fet, és sobre els criteris d'atenció al públic que havíem recomanat. La primera és, he saludat en català a tots els clients que he atès, és a dir, ofereixo el català com a llengua per defecte. He parat atenció a la llengua que parlaven els clients, és a dir, estic a l'expectativa dels desitjos dels clients que se m'adrecen. I la tercera, he continuat en català amb tothom que m'ha parlat en aquesta llengua, és a dir, no faig un canvi necessari de llengua. La llibreta s'havia de respondre durant 21 dies laborables, la puntuació diària era de l'1 al 15, tenien un apartat per a anotar anècdotes, si els havia passat alguna cosa digna de menció. I a més, també els van posar una frase que sortia al llibre de l'Anna Llaurador i de l'Helena Mercadal, però que es veu que és una frase de l'Einstein, que diu, si sempre fas el mateix, com vols que res canviï?
i aleshores era una mica per continuar motivant-los a contestar cada dia aquestes preguntes. Nosaltres creiem que... M'he descuidat una cosa. Sí. De fet, aquí, en aquesta campanya, vam poder aplicar també un altre element de la metodologia que recollia el llibre a un camp, com es deia, 21 dies per canviar la teva vida, que era l'ús dels ancoratges, que també ho havíem fet servir a la campanya d'Andorra. Aleshores, les empreses que es van afegir en aquesta campanya van pagar una xapa, que es veia bastant, per a tots els treballadors que feien atenció al públic, i en aquesta xapa hi posava "pot parlar-me en català", perquè fer-ne més d'una era molt difícil. I aquesta era vàlida per totes les persones que estaven de cara al públic. Aleshores, aprofitant, aquesta eina ens va servir per recollir dades de quin era el funcionament o la posada en pràctica dels criteris d'atenció al públic, però la validesa també rau en el fet que quan et retornen resultats tu pots tenir constància de com ha anat i a més que això et serveixi a la vegada per continuar fent propostes de cara al futur, és a dir, com ha anat i què podria millorar. Són unes preguntes molt senzilles, però ens permetien recollir també una mica la percepció que tenien els treballadors, perquè encara que no en vam fer gaires, també hi havia la part dels comentaris i bé. Amb la recollida de les dades el que fem és fer uns gràfics, elaborem uns informes i aquests informes retornen a les empreses i aleshores això ens permet plantejar nous reptes i això que us deia, assenyalar aspectes que encara no estan prou consolidats i que per tant ens donen peu a mantenir la nostra relació doncs, el temps que calgui. Molt bé. Ara segueixo jo. Aquí baix. Això. Molt bé, jo us explicaré en quins àmbits hem aplicat aquesta eina que n'hem dit Pla 21 dies. A ella ja us ha parlat de la primera ocasió en què la vam fer servir, va ser dins de la campanya A qui li toca, que la vam fer en el mes de juny de l'any passat, el 2012, i que es va fer en 14 supermercats de Vilanova i la Geltrú. També l'hem aplicada a l'administració, perquè també des de l'octubre 2012 fins al febrer de 2013 vam fer sessions puntuals a l'administració i també l'estem posant en pràctica en aquests moments als dependents que treballen als establiments que han signat un acord de col·laboració dins del voluntariat per la llengua i que ara són establiments col·laboradors. En cada cas, quins destinataris ha tingut aquesta eina? Doncs en el cas dels supermercats va ser el personal que treballava de cara al públic. Abans de posar-la en pràctica vam fer unes sessions de sensibilització a tot el personal dels supermercats, dels 14 supermercats. Van venir 220 persones a aquestes sessions i aleshores allà els demanàvem en una enquesta quin nivell de català tenien per saber si podien posar en pràctica aquesta eina o no. I d'aquestes 220 persones, 141 ens van dir que tenien suficient nivell de català per poder posar en pràctica el Pla 21 dies. Això vol dir el 65% de les persones que participaven a la campanya. A l'administració, totes les persones que van participar en les sessions de sensibilització tenien la capacitat suficient per posar en pràctica aquesta eina. I en el cas que estem treballant ara, en la campanya que tirem ara endavant, que es diu Demana-ho en català també, doncs estem proposant que la posin en pràctica els dependents d'aquests establiments col·laboradors sempre que hagin vingut a la sessió de sensibilització que proposem com a condició sine qua non per participar a la campanya. Com ha anat això? Després de proposar a la gent que posi en pràctica aquesta eina, quin ha estat el resultat? Doncs bé,
En el cas dels supermercats, de 141 persones que ens van dir que podien practicar l'eina perquè tenien prou nivell de català, ens van retornar la llibreta 87 persones. Això vol dir un 61% de participació i de posada en pràctica de l'eina. En el cas de l'administració local, el resultat és bastant diferent. De 73 persones que van participar en les sessions de sensibilització que vam fer, vam aconseguir que ens retornessin la llibreta 14 persones. I això vol dir un 19% només dels participants en les sessions. Per tant, a partir d'aquesta informació, què pensem que ha de passar perquè funcioni aquesta pràctica i que la gent realment la faci? Doncs creiem que hi ha dues condicions importants. En primer lloc, que hi hagi un suport explícit de la direcció de l'empresa. És a dir, que l'empresa consideri que realment la campanya val la pena, que és interessant i que ells en trauran un rendiment i un benefici. Si és així, evidentment donen instruccions molt clares als seus treballadors i els treballadors posen en pràctica l'eina que tu els demanes que posin en pràctica i que els ha d'ajudar a fer aquest canvi de conducta lingüística. En el cas de l'administració, potser no s'hi van implicar prou els caps d'àrea o caps de departament i aquí potser va haver-hi una de les errades. D'altra banda, no n'hi ha prou que la implicació vingui de la direcció o dels responsables de l'empresa o de l'administració. També cal que el personal estigui motivat. I això és la feina que hem de fer nosaltres en les sessions de sensibilització. Hem de motivar-los, hem de seduir-los perquè vegin que això que els estem demanant té sentit, és una millora per ells perquè podran fer un canvi de conducta que els beneficiarà com a treballadors, evidentment, i que per tant beneficiarà l'empresa. I pensem que en el cas de l'administració també influïa no només el fet que potser els caps d'àrea o de departament no estaven prou implicats, sinó que hi havia molts treballadors que consideraven que ells ja ho feien bé i que per tant no els calia aquesta eina perquè ja posaven en pràctica això que nosaltres els demanàvem. Però en tot cas, les dues condicions necessàries són aquestes, la implicació de la direcció de l'empresa i la motivació del personal. Bé, a quines conclusions arribem amb tot això? Doncs que cal una eina. Clar, nosaltres li hem dit Pla 21 dies i potser aquesta eina no té prou validesa científica. Potser caldria validar-la i dir doncs funciona o no funciona. Però el que estem segures és que cal alguna eina. Cal, per això que ha dit abans la Teresa, primer perquè canviar un hàbit no és fàcil. I tenir algun reforç que t'ajudi a fer aquest canvi, pensem que és imprescindible. Per nosaltres mateixos no és fàcil deixar de tenir aquest canvi de conducta lingüística i estem més implicats que ningú en aquest tema. Per tant, veiem que la gent a qui fem una sessió de sensibilització no n'hi ha prou que els sedueixis i els motivis en aquell moment, sinó que a més necessiten un reforç. I aquest reforç pot ser el Pla 21 dies o pot ser una altra eina. La llibreta que us ha ensenyat la Teresa va començar sent una llibreta i ara ja és un full. Perquè clar, aquella llibreta doncs, potser va ser molt ambiciós i clar, demanava molts recursos i moltes fotocòpies i tot plegat. I ara és un full amb 21 franges i 3, o sigui, hi ha 21 franges verticals i 3 franges horitzontals amb les preguntes i per tant és el mateix i la funció és la mateixa. Per tant, i ara que l'estem fent actualment en la campanya Demana-ho en català també i en la qual participen els dependents dels petits comerços, doncs també té un altre aspecte. Però l'important és tenir-ne alguna d'eina.
D'acord? Aquesta eina ha evolucionat, l'hem anat adaptant a les diferents campanyes, però creiem que és necessari. És necessari pel treballador, perquè el reforci en el seu canvi de conducta, i és necessari també, pel que deia la Teresa, perquè d'aquesta manera podem retornar d'alguna manera l'esforç que fa l'empresa quan s'implica. És a dir, l'empresa diu sí, em faig establiment col·laborador, o sí, supermercat, m'implico en la campanya a qui li toca, però està bé que puguem tornar-li d'alguna manera el seu esforç amb un informe i amb uns resultats que ens permeten també dir-los, doncs bé, ha anat bé, però fixeu-vos que encara hi ha coses a millorar. I això també ens dona aquesta possibilitat, aquesta eina. Per tant, nosaltres realment creiem que val la pena. I volia dir-vos una cosa que per nosaltres ens reforça i ens diu que anem... que tenim raó quan diem que cal una eina, i és que a la campanya A qui li toca hi van participar 14 supermercats, a la campanya Demana-ho en català també, 11 d'aquests 14 s'hi han tornat a implicar. Per tant, veiem que realment ells també pensen que això és interessant, i el fet d'anar repetint campanyes en les quals es demana sempre el mateix, doncs han vist que val la pena i han volgut tornar-hi a participar. I això, doncs, pensem que ens donen la raó en aquesta percepció que tenim. I ja està, això és tot el que us volíem dir. Aquí teníeu referències de llocs on ens hem basat, de les coses que usem del Pla 21 dies i de la bibliografia, en tot cas, referències. I ja està, això és tot. Molt bé, moltes gràcies per aquesta interessant exposició. Obriríem ara un torn de preguntes. Hola, a veure, jo volia fer un parell de preguntes. Una és com es feia per motivar el personal a que assistís en aquestes sessions de sensibilització o que s'impliqués també en el pla. I per l'altre no m'ha quedat clar com filtràveu o com sabíeu la competència lingüística de les persones, si és que passava proves de nivell, a les mateixes sessions o prèviament. Això no m'ha quedat clar, a veure si també ho podíeu acabar de... Hola, mira, jo volia saber a partir d'aquesta experiència, d'aquest contacte, si a més de l'argumentari que vosaltres portàveu a la butxaca, diguem-ne, i que bueno, us posàveu en aquestes sessions de sensibilització, si heu recollit també nous arguments perquè l'empresa s'impliqui i perquè els treballadors es motivin. És a dir, si heu descobert noves justificacions, tant com perquè la gent faci aquest canvi d'usos lingüístics, com perquè empleni, per exemple, aquesta eina que vosaltres proposeu. Hola, jo ho he trobat molt interessant i volia demanar-vos si heu considerat utilitzar algunes de les persones que han participat exitosament en aquest projecte com a exemples per al futur per a altres persones que hi vulguin participar, perquè en qüestions de motivació a vegades la idea del modelatge, de posar com a model una persona que li ha anat bé, és molt important, i que no ho vegi tot com vingut de dalt cap a baix, sinó que també vegin persones que han tornat a la llibreta, que se n'han sortit i que han fet un canvi, si havíeu pensat a fer això. N'hi ha més, encara? Sí. Hola, bon dia. Jo també l'he trobat molt interessant i voldria saber si en el buidatge aquest de les llibretes que heu fet, si sabeu més o menys quin percentatge de gent ha aconseguit aquest canvi. Si es veu que l'eina ha funcionat al cap de 21 dies o si caldria més temps o una mica els resultats. D'acord. Si voleu contestar. Jo no me'n recordo les primeres.
Sí, i la filtració de la competència. És a través de la testa de l'índex final. D'acord, l'últim full. A veure, havíem preguntat primer com motivàvem el personal per assistir a les sessions. Bé, en el cas de la campanya qui li toca, la relació en primer lloc era amb la direcció de l'empresa i la direcció de l'empresa feia assistir els treballadors. O sigui, sí, sí, era una de les, era un requisit per participar en la campanya, era molt important que els treballadors participessin en aquestes sessions de sensibilització i realment ho vam aconseguir. Fixeu-vos que hem dit que van venir 220 persones de 14 establiments. Només m'he oblidat de dir-vos que no totes les empreses van funcionar igual de bé. 14 establiments significava 5 empreses i d'aquestes 5, 3 van funcionar molt bé. I hem de dir que funcionen millor, en el nostre cas, les que tenen més relació directa amb la ciutat, és a dir, hi ha supermercats que són de Vilanova. Les grans empreses que estan potser més als afores ho vam intentar amb una i no va resultar tan bé perquè la direcció no s'hi va implicar de la mateixa manera i no va obligar els treballadors. I com que no els va obligar i ho va deixar una mica per lliure, en van venir només una part. Però en el moment en què la direcció s'implica, ho veu clar i decideix tirar endavant i participar en la campanya, doncs els treballadors venen i participen. A més, la mateixa direcció assistia a la sessió com per reforçar el fet que els treballadors també havien de ser-hi. En el cas de l'administració pública també era igual, vam parlar primer amb l'alcaldessa i li vam anar a proposar aquestes sessions i ella va traspassar-ho als departaments d'àrea i la gent va venir, si el cap d'àrea s'hi va implicar, la gent va venir a fer la sessió. I el mateix cap d'àrea va venir i també era una obligació, no hi havia seducció aquí. La seducció en tot cas venia després, en el moment de fer la sessió i en el moment que pensàvem que havien d'entendre que allò que els estàvem demanant era important. I aleshores tu havies preguntat com filtràvem qui tenia capacitat per posar en pràctica l'eina. Bé, els vam passar una enquesta. Em sembla que és l'últim full de l'índex pla que diu quin domini tens del català. I en el moment en què ens deien que tenien prou domini per parlar la llengua i com que l'explicàvem durant la campanya, durant la sessió, explicàvem en què consistia i què haurien de fer, doncs ells podien dir sí, jo ho puc fer des d'ara mateix o no, jo no tinc capacitat i primer necessito fer un curs i per tant encara no m'atreveixo o no puc o no... Aquesta era la manera que teníem. Es repartia i es recollia en el moment de la sessió. Intento comentar ràpidament les altres preguntes. Pel que fa a l'argumentari, el que vam fer va ser agafar presentacions d'aquestes que corren pel consorci, que algunes doncs, ja fa molts anys que les utilitzem, i el que sí que pensem que té validesa és... posar dades sectorials, és a dir, explicar-los el que els interessa a ells, és a dir, percentatge de coneixement del català de les persones que estan treballant i que fan atenció al públic. La diapositiva, per exemple, no era la d'abans, és igual. Quina percepció tenen els clients quan s'adrecen en un gran magatzem, quan s'adrecen en una botiga petita, quan van al metge, és a dir, que ells es puguin sentir identificats amb les dades que els expliquem. De fet, la presentació té diferents, és una hora i mitja, és una mica llarga, té, ara tampoc no és el moment, té diferents continguts i lligat una mica amb això del model d'èxit d'altres actuacions, no hem pogut portar ningú, però sí que expliquem l'anecdotari, el tenim recollit, és a dir, quan fem una sessió nova, expliquem anècdotes que ens explica la gent i això ho aprofitem i ho incorporem al nostre argumentari. Una de les que expliquem sempre i que a la gent li fa molta gràcia és la d'un tècnic de l'OH que explicava com a anècdota personal que un dia va atendre un senegalès i li va dir en què puedo ayudarle i el senegalès li va preguntar si tu ets treballador de l'Ajuntament com és que no saps català? Aleshores, el que intentem és afegir anècdotes i coses que ens explica la gent al nostre discurs, per dir-ho d'alguna manera. Pel que fa al percentatge de gent que aconsegueixen un canvi,
Clar, només tinc aquí al davant les dades de l'estudi de l'informe que van presentar als supermercats, de l'administració local no el tenim, però el que vam fer va ser agafar les 140, no, les 80 llibretes que vam arribar a recollir, o 78, i el que vam mirar va ser la gent que fluctuava poc en la puntuació diària, és a dir, que fluctuava un punt o dos, bueno, 0 fins a 2 punts, de 3 a 5 i de més de 5, és a dir, la gent que vacil·lava molt i la gent que no vacil·lava gens en l'aplicació d'aquests criteris. I d'això en vam fer un formatge, que no sé si pot ser orientatiu, però el 21% dels treballadors d'atenció al públic dels supermercats ens deien que la fluctuació era 0, és a dir, mantenien els criteris que els havíem recomanat. Un 37% fluctuaven 2 punts, és a dir, eren bastant regulars en l'aplicació d'aquests criteris. Un 25% fluctuaven entre 3 i 5 punts d'un dia en un altre i un 17% fluctuaven més de 5 punts. Per tant, hi ha una mica més d'un terç que encara no havien incorporat els criteris que els havíem recomanat, i això és el que ens va donar peu a fer noves propostes, entre les quals hi havia que s'apuntessin a fer el voluntariat lingüístic a l'empresa o que fessin altres actuacions. No sé si ha quedat alguna cosa pendent. Molt bé, doncs moltes gràcies per la vostra presentació.